acabo de dir, un any o un mes, l'1 d'octubre de l'any passat, obríem portes en els primers tallers. I com naix? Naix de, bueno, de la delegació del govern, l'inquietud de posar des de governació del departament on pertany l'Òmnia, decidir a Tortosa posar un punt Òmnia. Que van dir també de governació, clar, la idea era posar un punt Òmnia a Tortosa i posar-lo on fos. Per tant, un casal, este casal és de la Generalitat, sí que és casal gent gran, però té altres serveis com l'Escola d'Administració Pública i una oficina de la SAC. Per tant, s'ha utilitzat aquest espai per a posar un Òmnia, per tant, podríem dir que és circumstancial. D'altra banda, al tindre la gent gran aquí al costat, nosaltres som un mes dels seus serveis. O sigui, són uns alumnes que no els tens dia a dia aquí, no? Els tens porta a porta. Llavors, condiciona, entre cometes, l'alumnat del punt Òmnia de Tortosa. Punt és jove, per tant, els alumnes també són joves. Hem apostat, com tots els punts que comencen, per introduccions, iniciacions, de tant d'internet com de l'ordinador, alguna cosa específica com fotografia, correu electrònic, no? Gent que necessita o entitats que diuen no, és que nosaltres volem aprendre això, però sempre una oferta molt bàsica, no fem res molt especialitzat, ni fem cap taller així molt concret de només una eina o només una aplicació. Decidim els continguts de dues maneres. Hi ha cursos per a les entitats que són a mida, diguéssim. L'entitat contacta amb mi o jo contacto amb l'entitat, programem unes hores, uns cursos a l'any amb l'entitat i ells me demanen exactament el que volen. Llavors hi ha uns altres cursos que estan oberts a tothom, que ve gent gran, evidentment, però també ve gent de totes les edats, sí? I aquests són ja el contingut útil, ja, és a dir, iniciació a l'ordinador, iniciació a la informàtica, correu electrònic, la gent s'apunta i diu, no, jo vull anar a un curs de correu electrònic, s'apunta al curs de correu electrònic. Però les entitats se treballa diferent, les entitats se fa a mida, molt específic en aquella entitat. Sobretot tenim gent gran, tant homes com dones. O sigui, aquí no, ja ho has vist, que tenim de gent gran, és meitat i meitat, home i dones. Jo no tinc internet a casa, però el dia que el tindré crec que m'haurà servit de molt. El curs és de... I bé, són cursets que sempre... te donen una satisfacció que pots aprendre coses noves. Nosaltres que som grans, ens costa una mica més, però és una cosa que és molt gratificant que tu puguis parlar amb qualsevol persona fora d'Espanya. Per mi és una cosa molt, molt, molt guapa, molt bonica. Pues bueno, jo no puc dir que el 100% no hi pres tot, però jo crec que en la pràctica acabaré aprenent. I si fa un altre curs en Jordi, tornaré a apuntar-me, tornaré a fer per continuar aprenent més. Jo té moltes possibilitats l'informàtic, molt. I clar, totes no les han après. Jo almenys no s'obrir, s'he tancat. No, i alguna coseta més. I si l'any que ve, si Déu vol, don Jorge torna a estar, i mos vol, tornarem. Aquí sí, Jordi, perquè des de logo és estupendo, és un xiquet que té tota la voluntat del món, tota la paciència del món. Saps? Jo m'ho apunto tot, veus? Els resumes que he anat fent del que mos ha anat explicant Jordi. O sigui que això vol dir que hi ha ben moltes coses que no saps. I t'és molt útil, perquè és que això de la informàtica per a mi és un món nou que mos obri la gent gran. Quan ja comencem a anar de retiro, diguem-ho així, això és un món nou. Us obri un món.
per a passar el rato, per a distraure'ns, per a disfrutar, per a... És un món i sense fondo, sense final. Jo considero que per lo que nosaltres, gent gran, volem, pues és senzill, és tot, perquè tot és trobar-li el camí, no és res complicat. Ara, pels que considero que aquí hi ha molta cosa per remenar que no toquem nosaltres. Després col·laborem amb les Zavala Arrels, que per dones immigrants. Ens venen grups de dones immigrants a currículums, tema internet, comunicacions, doncs això és específic. També treballem amb salut mental, però salut mental no amb gent amb problemàtica, sinó gent que està recuperada, té una malaltia, com pot tindre tothom un constipat, i necessita fer activitats. I la incloem a grups d'adults, on normalment venen més dones, això sí, i també la incloem fent cursos. De nens no en tenim. Per tant, ficaríem immigració, gent gran i adults, que normalment són dones. Això sí que fem molt d'internet i molta ofimàtica també, el currículum, fem dones aturades. Bé, la UNED, Fonòmia Tortosa, també, que dius, és circumstancial que estigui aquí. És circumstancial, però aquí també la UNED Sènior ve a fer classes. També ve a l'Escola d'Administració Pública. Llavors, què passa? Que la UNED Sènior necessita les noves tecnologies. I la UNED no disposa de sales, aquí a Tortosa, disposa d'una biblioteca, però d'ordinadors no en té. Llavors demana al Ponomni, escolta, unes hores a la setmana, que són dos. Llavors nosaltres cedim l'espai. Ells venen el seu professor i ells fan classes a la gent gran. A l'Escola d'Administració Pública també li cedim l'espai. I per ara només hem cedit l'espai en aquestes dues entitats. Hi ha una de joves, un grup de joventut d'aquí, que van vindre a fer un curs de gym. Ells van portar el professor. És a dir, hi ha entitats que sí que col·laborem en sessió d'espai. En la UNED fem això. Cedim l'espai dues hores a la setmana. I nosaltres treballem en una associació d'aquí a Tortosa que es diu Atzabar Arrels, que d'aquí un saludo, Atzabar Arrels, que treballen amb immigrants, tant en joves com en dones. Se focalitzen en això i fan molt bona feina. D'aquí que neix un projecte a nivell de Catalunya, a mesura del congrés aquest dels fills i filles de la immigració, i fan un projecte de la gravació d'un vídeo. La gravació d'un vídeo de fills d'immigrants. La relació que tenen en la ciutat, relació amb gent d'aquí, amb amics... I aquí vam fer unes quantes sessions al carrer gravant-les, i llavors tant l'associació de Zavala Arrels com la gent que coordinava això a Catalunya necessitaven un lloc per editar. Tornem a tindre el problema, aquesta associació sí que té algun ordinador, sí que té internet, però li falta maquinari, li falta gent. Diu, escolta, necessitem el teu espai per a fer aquesta edició de vídeo, per a acabar de gravar, i vam tornar a cedir l'aula en aquest projecte, que déu-n'hi-do, entre tres o quatre associacions han col·laborat. Hi ha una fundació que es diu la Fundació Tutelar Terres de l'Ebre, que gestiona els pisos tutelats de gent amb problemes o gent discapacitada lleu. I bueno, és una fundació que els porta a treballar, els tutela dins d'un pis, i fem un curs, ara només hem fet un curs, però ara un taller, una activitat aquí. I bé, venint aquí els nois i noies, venint aquí a fer una mica de noves tecnologies. Evidentment, el curs ja va molt enfocat en ells, no? Perquè hi ha molta gent que té problemes de comprensió lectora i, clar, canvia molt. Però fem moltes coses així en la Fundació Tutelar, doncs estem pendents de fer una altra activitat ja indicada més
més currades, podria dir. No? Vam fer la primera prova, va anar molt bé, doncs ara ens haurem de currar una miqueta més perquè aquests xics doncs, utilitzin millor aquestes eines. I també col·laborem amb les associacions de veïns i els casals de gent gran del territori, perquè això és un punt, potser els de Barcelona són més de barri, i això és un punt de comarca. Què vol dir comarca? Que venen l'associació de veïns del poble del costat, l'associació de dones del poble del costat, que la MD de Jesús, que ve no sé qui. I treballem entre els pobles. Me venen moltes associacions de dones i associacions de veïns del territori. Falta que ens arribi en joventut. La consolidació potser sí, però en volem més, no? No estem contents, però volem més. L'oferta la volem ampliar, volem arribar a més associacions, volem arribar on tot, on poguéssim. L'avaluació és positiva, no ens hem quedat aquí sense alumnat, tot el contrari. Tenim una llista d'espera, que la gent fins i tot se queixa, no, fa dos mesos que m'espero. Un mes en mes i entraràs, no? Anem de cursos de 8 en 8, no fem mai allò, dos persones per l'ordinador, perquè ara ho trobo allò que no és didàctic. I clar, anem lents en els cursos. Però això, la posada en marxa va ser molt positiva, l'avalanxa de gent que ens va vindre ha sigut genial, diferents tipus de gent, tant valoració positiva, però volem més òmnia, Tortosa. De projectes molts, però per temes econòmics o temes de falta de personal, diguéssim, no podem fer. No? Ens agradaria arribar a... Hi ha molts pobles que tenen problemes d'arribar aquí a Tortosa. O gent que diu, escolta, jo sí que vindria un curs, però a partir de les 8. És una òmnia que no està al carrer, està dins d'un centre i el centre tanca a les 9 de la nit. Per tant, no arribem a aquella gent que necessita cursos a partir de les 8 de la tarda o de les 9. Aquest no arribem, hauríem d'arribar d'alguna manera. També hi ha gent que no pot vindre aquí al curs perquè s'ha de desplaçar, les comunicacions aquí són com són. Ojalà poguéssim portar l'Òmnia a tot arreu, no? I este és un projecte molt bonic que ens agradaria arribar a fer algun dia, no? L'Òmnia arreu, no? Que tu tinguessis les màquines mòbils per anar allà a fer el curs i no tindré que vindre aquí tots, aquí al casal. Però bé, tallers ne farem molts més i projectes així potents, doncs ho dic, a part de l'Òmnia arreu que ojalà poguéssim fer, de moment aquí estem. Jo m'he trobat que ja havia treballat com a professor, però ho havia fet en formació tècnica, i aquí és totalment al contrari, aquí és més social, és una tasca social que és una vessant molt forta de la teva feina diària. Coneixes molta gent, tu passes molt bé, per tant, la meva valoració és, per a mi, com a persona, positiva, totalment. Ser dinamitzador d'un punt Òmnia m'agrada. M'agrada estar en contacte amb la gent, m'agrada estar en contacte amb el territori i oferir-los solucions. M'agradaria poder dividir-me i arribar a tot arreu, però des d'aquí fem el que podem.